El grup de teatre de Roses torna als escenaris després d'un any en blanc per culpa de la pandèmia i ho fa amb l'obra Fuita de Jordi Galceran, de la qual han preparat una triple representació pels dies 4, 5 i 6 de juny. En aquesta ocasió presenten una comèdia que posa sobre la taula un dels problemes més sistemàtics de la nostra societat, com és l'amiguisme. I qui millor per parlar d'això que un alt càrrec del govern que acaba de dimitir per un afer de corrupció. O sigui, veus les maneres que té el ric d'utilitzar el seu poder de te faig un favor, però després ja me'l cobraré per un favor, i la gent que no té tant de caler com s'inventa les seves històries per al final és el mateix, anar a estafar, però de diferent manera. Clar, agafes una comèdia perquè crec personalment, una opinió personal és que ho estem passant malament, i si vens aquí i fas un drama o fas una cosa, sí que la gent ho vindrà a veure i tal, però crec que ja que fas una obra, fas una comèdia que la gent li serveixi per evadir-se una mica dels problemes, per passar una bona estona, i això és el que intentarem fer. En aquesta hi participen 5 actors del grup de teatre de Roses que donen vida als 7 personatges que intervenen a l'obra. Tots ells porten treballant a la seva preparació des del passat mes de febrer i l'esforç que han hagut de fer per portar-la a escena amb les limitacions que els hi han imposat les mesures Covid a l'hora de fer els assajos ha estat colossal, fins al punt que s'havien plantejat deixar-la a la nevera i no dur a terme la representació. Llavors feien les lectures a través d'un Google Meet. Imagina't el retard que hi ha d'aquí a que un diu la frase que li toca i l'altre la fa la resposta. L'obra durava però 1.000 hores. I llavors van aixecar les mesures, les van flexibilitzar més al Procicat i van poder reunir-nos aquí, però clar, teníem el toc de queda a les 10 i el grup es reuneix de 10 a 12. Llavors, clar, hem estat molt de temps, una horeta, una coseta així, de 8 a 2:45, però la gent treballa i entre que tanca i arriba i tot això, doncs una horeta, i quan s'ha aixecat el toc de queda doncs és quan hem començat a treballar i hem passat d'una horeta a 2:30. Així doncs, el grup de teatre de Roses torna a escena després de la Covid amb aquesta triple representació de l'obra Fuita de Jordi Galceran. Els dies 4 i 5 de juny la representació està prevista a les 9 del vespre, mentre que el dia 6 aquesta s'iniciarà a 7:15 de la tarda. Les entrades es poden comprar de forma anticipada a la web rosescultura.cat o 2 hores abans de cada representació a la taquilla del Teatre Municipal.